Bona nit, avui a l'espai de l'entrevista parlem amb la Marga González, que és la presidenta d'Onco Cardedeu Grups d'Ajuda Mútua i que ens parlarà de l'últim conveni que aquesta associació ha signat amb la Caixa dels Estímuls. Bona nit, Marga. Hola, bona nit. Explica'ns aquest conveni, què suposarà per Onco Cardedeu, el que heu signat fa poc, no sé exactament quan el veu signar. Amb... Sí, és per començar en aquest trimestre. De nosaltres, les nostres activitats bàsicament són de grup, els convenis que teníem signats fins ara eren amb la Universitat Autònoma i era per fer psicooncologia en grup, però hi ha determinats casos en què la gent necessita una atenció més personalitzada, no? Més individualitzada. Llavors, la Caixa dels Estímuls, aquesta entitat, bueno, aquesta societat que és d'aquí del poble, ja havien col·laborat amb nosaltres fent alguns tallers, fent algunes coses, vam parlar amb ells de la manera de poder quadrar això, de que es pogués fer teràpies individualitzades, però com la tasca nostra tot és sense cost, doncs la gràcia del conveni era arribar a un punt aquest, no? De que l'entitat nostra assolís les despeses que hi haguessin i la gent pogués tenir aquesta activitat, no? I ens comencem a partir d'ara d'aquest mes de novembre. I què vau considerar que podia portar la Caixa dels Estímuls a Onco Cardedeu, tot i que ja hagués anat col·laborant amb vosaltres ara amb aquest conveni, què vau trobar? A veure, nosaltres durant tot un curs hem col·laborat i s'han col·laborat amb nosaltres, han fet tallers de memòria, han fet tallers d'hipnosi, han fet una sèrie de tallers, han vist com anava la gent i hem vist sobretot això, que en determinats casos puntuals la gent necessita un espai propi per poder tractar els temes, per poder obrir-se. Llavors la gent de la Caixa dels Estímuls, la Ventolin, és una molt bona professional i bueno, ha estat també formant-se amb el tema d'oncopsicologia. Llavors hem vist això, que necessitàvem això, una cosa una mica més personal, més individual. No? Potser no tothom ho necessita, hi ha gent que necessita més parlar en grup, però hi ha temes i coses que li costen més de treure. Llavors és una manera de fer un seguiment una mica més acurat. I ens has comentat que, bueno, que ja vau signar un conveni amb la Universitat Autònoma. A part d'amb la Universitat Autònoma, en teníeu algun altre? Sí, tenim un altre també per fer art-teràpia. I en tot això, com que les classes han començat ara a l'octubre, això ho fem a nivell de pràcticums. O sigui, tenim professionals que ens ho tutoritzen i ens tenim estudiants de la universitat que són els que venen a fer durant tot el curs les hores de pràctica. I clar, són temes absolutament diferents. Un és a través de l'art, de fer diferents tècniques, doncs que la gent vagi traient una sèrie de coses, però no t'estudien realment què és el que tu estàs traient o què estàs fent. Tu fas aquella obra, tu dibuixes, tu pintes i et va sortint de tu mateix que és el que tens aquest problema i tal. No? El que és de grup, doncs això, és parlar en el grup, qui vulgui parlar, qui vulgui intervenir, és compartir experiències i compartir altres coses. I ens faltava això, el que era la part absolutament individual i personal. I ens, bueno, suposo que amb això quadrem una mica tots els aspectes de psicologia oncològica, no? Una mica així per sobre, clar. Però que podríem dir que es complementen en això, que uns són més teràpies grupals i aquest va més amb cada persona en concret, no? Ah, exacte. No? Ja, és la diferència que trobàveu a faltar. I, bueno, actualment, quina valoració podríem dir que faries d'Onco Cardedeu? Perquè ara és això, se suposa que amb tots aquests convenis el servei que oferiu és com més complet. Doncs què en diries? Doncs és una mica com sorprenent, si ja fa un any que estem en marxa, com a Onco Cardedeu, i bueno, la gent és molt fluctuant. Ja sabem que quan té el problema de sobte, que necessita informació, que està com molt perduda, després va seguint el procés, quan ja s'ha curat, ja que s'incorpora a la feina, afortunadament, o a la vida corrent i tal, i ja van deixar una mica més de banda, però hi ha poc moviment. Jo no sé si és a nivell general, de que estem tots una mica adormits i ens costa moure'ns de casa, però ens sobta que hi ha molta informació, ens sembla que hem donat molta informació i no ve tanta gent com sabem que podia venir. O sigui, un altre dels projectes que tenim és el coixí del cor, que col·laborem amb l'associació de veïns del centre, i ens, a través d'això del coixí del cor sabem que hi ha, per exemple, de càncer de pit, hi ha molta gent afectada al poble, no? Però no sé si és que, bueno, ens costa obrir-nos o ens costa demanar ajut o ens costa participar en els grups. No hi ha tant de moviment com ens agradaria que hi hagués.
però tot i que no hi hagi tant moviment com, bueno, com us agradaria a vosaltres, sí. Podríem dir que sí que hi ha hagut un petit augment, encara que sigui petit, o que sí. Més o menys ha estat bastant estable. No, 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 a veure, és això, va fluctuant i la cosa, doncs, va venir més gent, va venir més gent a informar-se, va venir més gent, anem obrint més les hores que fem serveis, a part fem-lo al Reiki, a part també fem reflexoteràpia. O sigui, si mires el Banu, va venint més gent, no? Però no, no es veu una continuïtat en fer les activitats. Hi ha una gent que és, diguéssim, fitxa de plantilla, que venen sempre, hi ha gent que ve, pregunten, tal, i després es queden una mica com a casa, no? O sigui, no surten, no comparteixen, no pregunten, no... I bueno, jo suposo que, a veure, estem en un moment, la sanitat està com està i... Sí. Llavors suposo que la gent necessitem més el poder compartir les coses, el poder preguntar. El que hem dit sempre, nosaltres no suplirem mai un servei mèdic, però un servei de la cosa més casolana i més d'informació i més de compartir. Llavors, això sí, no? Treure'ns una mica la por i venir a preguntar i ja està. Perquè serveis allò com si haguéssim a domicili, que no siguin tant en grup allà on Cocardadeu en feu, o de moment no és una cosa que... Això de moment encara no ho fem, no. És una possibilitat oberta, però encara no ho donem. O sigui, el que tenim fixos que els dimarts a la tarda ens trobaran allà fent xerrades, fent tallers, fent passes de pel·lícules, de coses que siguin sobre el tema, o cosint, el que sigui. Dijous a la tarda tenim les teràpies de Reiki i de Reflexo, i llavors l'altre, doncs, tenim que encabir a veure quin dia fem lo dels grups. Clar, bàsicament ho fem per les tardes. Potser hauríem, si algú ens digués, no, és que potser millor pels matins, doncs és qüestió de quadrar i mirar horaris i mirar les coses. El que realment no ha funcionat són els dissabtes, perquè no, bé, no. Dissabtes la gent jove o tens criatures o quan fa bon temps marxes, la gent gran l'explotem fent de cangur i és curiós, no? Hem intentat fer coses dissabtes al matí i no han acabat de quallar, i doncs en principi són, doncs, les tardes, de dilluns a divendres, els horaris que tenim oberts. I tot i que has dit que no venien potser tants pacients com esperàveu vosaltres, quan venen, què és el que més els preocupa, o allò, les qüestions que us acostumen a preguntar, els dubtes que tenen, així en general, els que més els repeteixen, quins podríem dir que són? A veure, quan ve per primera vegada la persona, ve molt, molt despistada, perquè se li ha donat un grau d'informació increïble a nivell mèdic, i ens venen com una mica espantats per la cosa més quotidiana, no? O sigui, quan tinc d'anar-me a fer aquesta prova, què m'han de fer? Tinc d'anar acompanyat? Això puc anar sol? Això mareja? Això... O sigui, les coses pràctiques del tema. Clar, el tema mèdic el tenen molt cobert i molt explicat, però és la cosa així més a diari, quan acabi això i com quedaré, o sobretot busquen a veure la gent que ja ha passat pel procés, si com ho ha superat, els problemes de mobilitat, els problemes quan la radioteràpia, aquestes coses més bàsiques, no? Una cosa com més casolana, no? Més a aquest nivell. I abans has parlat del càncer de mama, i és el que us trobeu més aquí a Oncocardedeu, el que hi ha més pacients que pateixen? A veure, és el que venen més, suposo que perquè les dones són més obertes a xerrar les coses i a participar, però és dels que més venen, algun de càncer de colon, algun de pròstata, però el que més hi ha, o el que també més es veu, és el càncer de pit, que és el que hi ha més incidència, o és el que més es... Ja que vosaltres teniu accés a venir informació de primera mà i així, sabeu per què és degut que aquest sigui un dels càncers que hi ha més gent que pateix? O... A veure, jo suposo, clar, no tinc dades, no? Però ja estem molt ben ensenyades i totes anem a les revisions anuals, i ens cada vegada es detecten més d'hora. És un càncer que es detecta molt, molt aviat, perquè amb els controls rutinaris t'ho detecten de seguida. Altre tipus de càncer, has d'esperar a notar símptomes més greus, problemes digestius, problemes tenir una mica de febre, coses que ja et sobten i et posen en alerta. Però els càncers, diguéssim, típics femenins, afortunadament, gràcies a aquests controls, els estem detectant molt d'hora. Per això potser sembla que hi hagi més, és que els detectem en un grau ínfim, no? I avui en dia cada vegada el procés és molt més ràpid i més senzill. I penso, bueno, potser és allò bastant còmode que algun familiar vulgui assistir a alguna de les sessions o a alguna de les activitats que feu a Oncocardedeu.